Hefest era ferrer i treballava en la seva farga. Aquesta farga estava en una cova molt fosca a l'orilla de Lemnos i semblava molt a l'infern. El foc sempre estava encès i el ferro roent arribava una calor insuportable. Amo Hefest, si et faig una pregunta, li respondràs sense enfadar-te? Però a veure, si no m'agrada, respondré com si fos un poc brillant. Per què si és fill de Zeus, el déu més poderós de l'Olimp, ha de treballar en esta cova tan oscura i tenebrosa? Estic molt de gust en aquesta cova treballant dia i nit sense parar. Si em permetes insistir, no entenc per què tens que treballar. Així visc feliç al dinar de mon pare i dels meus germans, que es burlen de mi perquè soy tei i estic sol. Per ara el déu de l'Olimp, la porta està obrint. En aquell moment va entrar el déu de tots els déus Zeus. Estava molt disgustat amb Prometeu, el tità. Prometeu era el fill del déu del cel i del déu del cel Urà i de la deessa de la terra Xina. Bona vesprada, Hefest. Bona vesprada, pare. Què fas per ací? Prometeu m'ha enganyat. Com pot ser això? Primer m'ha deixat sense cant i després ha pujat en secret a l'Olimp i ha tornat el foc als homes. Em sap greu haver ofensa sobre la teua divina persona. Més greu li sap a ell, que l'he encadenat a una muntanya del Caucas. A les orelles de Pasarela? Ni pensar-ho! Ara vaig a castigar tots els homes. Les donaré una lliçó que no oblidaran mai. M'ajudaràs? Per descomptat, pare. Dis que vols que faig? Vull que crees una dona. Una dona que em dóna xafat de casa. La tritxaré per a venjar-me dels homes. Ha de ser extraordinàriament bella. Fes-la sembrar Afrodita. Hefest va modelar una figura amb argila i imatge, en semblança d'Afrodita. La bellesa d'aquesta nova criatura era tan enlluernadora que Zeus es va quedar impressionant. Amo Hefest, has creat una dona bellíssima que despertarà passions dels homes. Com l'anomenaràs? El seu nom serà Pandora, que significa plena de dones, perquè estarà dotada de tots els dons inimaginables. Per infondre vida a la figura d'Argila que ha de fer Hefest, Zeus va crear els quatre vents. El del nord que duia el fred, el del sud que duia la calor, el de l'est que duia les alegries i les penes i el de l'oest que duia les paraules, moltes paraules. Narradora, per això es diu que les dones no feien ni de l'aigua. Després va convocar a la resta de déus i els va dir: Vull que combinar tots els dons que puga tindre el ser humà. Dolçor i gràcia, intel·ligència i picardia, habilitat per a teixir i labrar la terra, fèrtil per a tindre molts fills, bona veu per a cantar i un somriure amable. Els déus oïren a Zeus i li van infondre tots els dons i les gràcies més variats que ell havia ordenat. Ja estàs preparada per anar a la terra, però antes et faré un regal. Serventa, porta la capsa. Amo Zeus, així tenim la capsa d'or i la glau per l'obrir. Tip Pandora, és el meu regal. Gràcies, Zeus. És molt bonica. Què hi ha dins? És millor que no ho sàpigues. Ara m'has de prometre que mai en cap cas obriràs aquesta capsa amb la clau que dus penjat al coll. Ho promet, Zeus. Mai, en cap cas, obriré aquesta capsa con la clau que m'has penjat al coll. És la meva bendició. Per cert, se m'oblidava. Tinc un últim present. Amo Zeus, quin és el darrer present que li heu fet a Pandora? L'he proporcionat l'últim do, el més perillós de tots, la curiositat. Vinga, Andura, tu ets trobadíssador. Tornem a la feina. Hermes, missatger dels déus, va conduir Pandora fins a la terra i la va deixar davant de la casa del tità Epimeteu, que és el germà de Prometeu. Quan Epimeteu va veure Pandora, es va quedar enlluernat i es va enamorar d'ella i va decidir casar-se amb ella. Prometeu va advertir al seu germà de que no es fiara dels regals de Zeus i que probablement fora un càstig, i Epimeteu ja estava tan enamorat que no li va fer ni cas. Pandora, m'has fet molt feliç casant-te amb mi. Ets la dona més bella, més alegre i més treballadora. Soc molt feliç al teu costat. Jo també soc molt feliç, espòs meu. Per què dius una clau penjada al coll? Aquesta claueta me'ns va regalar Zeus abans de vindre a la terra. I què conté la capsa? No ho sé. Ens va fer prometre Zeus que mai oblidaria aquesta capsa passada que passara. Però jo no puc frenar la meva curiositat i necessito obrir-la on tornaré boja de pensar què hi ha dins. Aleshores Pandora va obrir la caixa i va alliberar tots els mals del món. Zeus, per a venjar-se dels homes, va tancar dins de la caixa totes les desgràcies. L'odi, l'egoisme, la tristesa i la mentida. Zeus finalment havia aconseguit venjar-se dels homes. La terra havia quedat destruïda si no fora per l'última cosa que va eixir de la capsa,
l'esperança. Hefest havia col·locat a Zeus amagat al fons de la capsa, perquè estimava molt a Pandora i no la volia veure morir. Gràcies a l'esperança, els homes van poder seguir endavant.